Bé, bon dia a tots. Moltes gràcies per acompanyar-nos. En principi, si us sembla, comencem i així intentem fer la sessió amb els tempos marcats i acabar just d'aquí una hora. Soc Marta García, de l'Associació Ecoserveis. Avui també ens acompanya Gaia Delia, d'Ecoserveis també, i Virgínia Mata, de companya de l'associació. La idea avui és presentar-vos un informe resultat de tot un treball que hem fet de cocreació al voltant del concepte de la mobilitat justa. Val? Nosaltres som una associació que identifiquem els reptes energètics, climàtics, també de mobilitat doncs, de la societat i intentem aportar solucions. I treballant en els reptes energètics purament i sobretot amb la problemàtica de la pobresa energètica, parlant amb els barris, ens vam com identificar una tendència a les desigualtats en barris perifèrics i també en qüestions de gènere, no? Una desigualtat en l'àmbit de mobilitat. I a partir d'aquí doncs, vam dissenyar aquest projecte, doncs, que avui ja és un resultat, però fa uns mesos doncs, era tan sols una idea. Doncs, vam voler dissenyar un projecte doncs, per escoltar, per aprendre, per conèixer i per analitzar el que es proposa des dels barris doncs, per intentar solventar aquestes desigualtats en l'àmbit de la mobilitat. Per sort vam comptar amb un cofinançament de l'Ajuntament de Barcelona, per tant ha sigut un estudi cofinançat en part per recursos propis de l'entitat i en part doncs, per la subvenció a entitats de l'Ajuntament de Barcelona. Així que estem supercontentes d'haver-ho pogut treballar aquests mesos. També ens ha passat doncs, que bueno, amb aquest fet social total, no? Com deia Maus, que ha sigut la Covid, doncs, potser no és el projecte o sobretot l'escolta i l'aprenentatge que haguéssim volgut fer molt més en terreny, molt més en territori, però bueno, que ja ens hem pogut adaptar i hem utilitzat, bueno, i hem anat fent aquests mesos amb diferents formats. Hem utilitzat telèfons, entrevistes individuals, potser no tant la part grupal que també ens hagués agradat, però bueno. Així que res, avui, sense més, us presentem l'estudi i els resultats que, com us deia, nosaltres simplement hem fet com de transcriptors. Hem anat a escoltar els territoris i ho hem posat en text i en format informe, però en realitat les expertes han sigut les veïnes dels barris i les professionals de l'àmbit que ens han, bueno, que ens han volgut compartir i han volgut han tingut la generositat de dedicar-nos el temps i compartir els seus neguits, les seves inquietuds i els seus coneixements en tot aquest àmbit. L'estructura, avui la sessió, volíem donar veu als barris i tenim representants del barri del Carmel i de la Marina, també. Després us farem un breu retorn dels resultats de l'informe. I finalment tenim a una representant de l'Ajuntament de Barcelona doncs, que estarà recollint les propostes i també ens farà un retorn. Així que, sense més, dono veu a l'Aida García, de Carmel Amunt, perquè ens expliqui què estan treballant des de Carmel Amunt en l'àmbit de mobilitat, com han vist aquest projecte i aquesta iniciativa de mobilitat per les desigualtats i el que ens vulgui compartir. Doncs, Aida, com vulguis. Doncs res, primer de tot, agrair-vos també no, que ens hagueu convidat. Crec que, bueno, que la nostra presència aquí és una de les que podria haver-hi no, en temes de barri, sobretot amb orografies complicades, per dir-ho d'alguna manera. És cert que som com la part alta no, de segons quins temes els top, amb roquetes i barris de muntanya que moltes vegades doncs, quedem una mica doncs, oblidats amb aquests temes de mobilitat. Jo vinc, em dic Aida García Villar, soc tècnica de l'Associació Carmel Amunt, que és qui gestiona ara mateix el Pla de Desenvolupament i Dinamització Comunitària del Carmel. Ara fa prop de 20 anys que estem ja treballant una mica per tot el tema de les desigualtats al territori del Carmel i una de les feines que sempre, no, degut també doncs, una mica el que comentava, l'orografia del terreny, hem treballat és el tema de la mobilitat.
Un tema que aquí podríem dir que és el top, no? I el temazo, perquè són barris que, malauradament, doncs, durant molts anys van quedar com una mica desolats d'infraestructures, de tema de xarxes d'autobusos, de metro, de moltes altres coses que podríem dir, no? Que és necessari per connectar els barris de, podríem dir, de muntanya amb el que seria el centre de la ciutat. Llavors, de seguida que la Marta hi havíem fet alguna col·laboració en temes d'energia fa uns quants anys, de seguida que ens van dir amb la Gaia, no? La Virginia, bueno, tot l'equip d'ecoserveis que estaven preparant, no? Doncs aquest informe, aquest estudi, doncs vam col·laborar de la millor manera que ens va semblar que era, doncs una mica donant veu a les veïnes, no? Del territori, que van ser entrevistades, en aquest cas doncs una mica el que deia la Marta, no? El fet de la Covid aquesta 19 doncs no va permetre, no? Doncs poder juntar-nos i potser fer un grup focal o alguna cosa així que hagués estat molt interessant, però crec que déu-n'hi-do el que es va treure, no? Nosaltres, o sigui, des de Carmel Amunt el que vam voler donar és la veu al barri, la participació que realment pensem i considerem que és la més important, ja sigui al Carmel, a Roquetes, a la Marina, a l'Eixample, vull dir, a tot arreu. I res, jo, o sigui, per no estendre molt, jo crec que el resum i la conclusió nostra és que la mobilitat al Carmel la portem treballant fa molts anys, que realment una de les coses que van sortir amb aquestes dones va ser que cada barri és un microcosmos. O sigui, que realment les polítiques públiques, no? I una mica doncs, tot el tema d'estudis per veure, no? com poden, i en aquest cas sobretot les dones, transitar el seu dia a dia com amb més facilitats. Clar, nosaltres des del territori el que demanem fa molts anys és polítiques de territorialitat, no? O sigui, com una mena d'aterrizaje en los barrios. Això les dones també ho van deixar molt palès amb les entrevistes que van tenir. L'altra cosa que també, com a entitat col·laboradora que portem molts anys, no, amb processos de participació, el que hem vist és que des de les entitats podem donar veu a totes aquelles persones, en aquest cas dones, que moltes vegades no entren en els circuits on, no, on per dir-ho d'alguna manera, no, on es decideixen determinades polítiques públiques respecte a mobilitat, doncs creiem que des de plans comunitaris, que hi ha molts a Barcelona, des d'entitats de base, associacions, equipaments, serveis dels territoris, jo crec que podem donar veu perquè aquestes dones, en aquest cas, puguin participar molt més, no? Que és una de les coses que també moltes vegades demanen. Perquè un dels exemples, no, Gaia, bueno, no sé, que a nosaltres ens els posen sempre és... hosti, estem parlant de creació, no? De projectes pilots de superilles, que són, bueno, aquí cadascú no podrà dir la seva, vull dir que hi haurà gent que estigui d'acord i gent que no, però aquí al Carmel, per exemple, sempre ho diem, no? O sigui, tenim un parc central que seria el mercat, o sigui, una franja central amb el mercat del Carmel, Llobregós, o sigui, allà on transiten les dones el dia a dia, que és anar a comprar, anar a portar, no? Moltes de les tasques diàries, no? de la vida de les persones, i tenim que aquestes dones no poden ni passar per les voreres, o sigui, perquè no hi ha suficient amplitud, o sigui, estem parlant d'àrees en les que elles mateixes no poden ni moure's. Bueno, doncs una mica això, no? que com a entitat, jo crec que podríem fomentar tots aquests processos de participació on les dones poguessin tenir aquest espai. I bueno, jo crec que, o sigui, una mica per acabar i no enrotllar-me gaire més, doncs que estem aquí com els barris una mica sempre a l'expectativa d'aconseguir una mobilitat més justa, sobretot aquí al Carmel, i més sostenible que no sé, que estaria com molt vinculada a generar propostes de millora. Vull dir que nosaltres estaríem totalment obertes com a entitat a poder, no, doncs, intentar millorar la mobilitat en aquests barris que al final, a mi no m'agrada a vegades dir-los perifèria,
però que continuen poc connectats amb les realitats de l'Eixample, que són bastant més planeres i bueno, que a vegades sí que sentim, no, que després de 20 anys la mobilitat no és la mateixa al centre de la ciutat que als barris de la muntanya. Sembla que no tinc gaire cosa més a dir, perquè molt teníem, no, com el temps bastant, sí, just. Crec que m'he afinat molt. Molt bé. Moltes gràcies, Aïda, doncs, per visibilitzar realment com viviu la mobilitat des del Carmel, que aquí millor que vosaltres, doncs, per poder-ho explicar, i agrair-vos també públicament, doncs, la generositat i l'haver estat tan predisposades com a entitat i a mobilitzar el barri, doncs, per aquest, en aquest cas, per aquesta iniciativa. Podem passar ara també a la Montse Picón, de la Taula de Dones de la Marina, també, doncs, per donar veu a un altre barri que també ha participat, doncs, del projecte. Montse. Merci. Doncs, gràcies a totes, per aquesta... bueno, per deixar-nos participar en aquest projecte. En principi, nosaltres ens va arribar tot a través de la Taula de Dones, i nosaltres ja tenim un projecte de fa uns anys de mobilitat amb mirada de gènere, i hem fet alguna, en punt 6, alguna visita a algun barri també amb mirada de gènere, com el barri de Sant Tiberi, i la veritat és que ho vam trobar força, força interessant. Nosaltres vam participar, o jo personalment, com a veïna, perquè també vaig participar en l'entrevista. Sí que és veritat que em vaig donar compte amb aquesta entrevista de que ja passava a ser amb el grup de gent més gran, de més gran, i la mobilitat sí que és veritat que jo m'he donat una mica compte que conforme ens anem fent més grans, la mobilitat sí que és més sostenible. Potser perquè el transport tampoc no és tan ràpid o no el necessitem que sigui tan ràpid, llavors ens desplacem molt més a peu i amb transport públic, no? Com a mínim a nivell personal. Sí que és veritat que els barris de la Marina, no sé si el coneixeu gaire, és un barri planer, perquè és molt plan, l'únic que tenim alt és la muntanya de Montjuïc i és baixeta, però sí que és veritat que ha sigut un barri sempre oblidat a nivell del transport. La prova és que el metro nosaltres fa tan poquet que el tenim que, bueno, que encara tenim la il·lusió aquella de baixar, ni que sigui, bueno, i que no és un metro massa molt ben comunicat, però ni que sigui per baixar i picar la targeta i anar a la propera estació per gaudir-lo, no? Per tant, continuem com a barri amb mancances a nivell de desplaçaments, no? I sí que es nota la diferència, el que és un centre de Barcelona dels barris, no sé si perifèrics, extraradis, com si vulguem dir, però és molt diferent. Nosaltres, com a Taula de Dones, tenim un projecte que es diu Espais Liles des de l'any 2017, que ho vam fer arrel d'unes jornades que vam fer de dones i espai públic, també precisament amb les companyes de Punt 6, i vam fer un estudi de realment on hi havia a nivell dels barris de la Marina els punts més foscos de transitar les dones. Llavors, arrel d'això van detectar aquests punts i, bueno, i es van proposar un cop detectat els punts que podíem fer. Llavors, entre totes, vam parlar també fent la memòria de lo que seria els espais segurs de les escoles, i vam fer aquests espais liles, que no deixa de ser un espai on les dones poden ser acollides en un moment d'assetjament al carrer, sigui greu o no, i poden estar diferenciades amb unes enganxines que tenen tots aquests comerços que han participat i que poden entrar en aquell moment sense cap problema amb aquesta botiga o amb aquest comerç. Llavors està bé perquè aquesta gent que ha participat en l'espai tenen una petita formació, o sigui, saben què han de fer, com comportar-se, tenen uns telèfons on poden acudir i on poden traspassar la informació que qualsevol dona que li demani. I ara dins del projecte tenim la intenció d'ampliar-ho a entitats i equipaments, vale? Perquè és, al final, com a entitats i equipaments hi ha a totes les vessants i a tots els espais del barri, perquè nosaltres, si ho sabeu, som un barri compost de petits barris, i llavors, en teoria, equipaments hi ha a tots els petits barris, diguem-ne, que composen la Marina. La nostra intenció és ampliar tot això, vale? Perquè el barri quedi molt, molt, molt cobert amb aquests espais de seguretat cap a les dones. A banda, també, dins del mateix projecte, tenim el que seria les escoles i de primària i de secundària, els instituts, que normalment procurem cada curs donar uns petits tallers
que els que fem també és amb mirada de dona i de gènere, no? I, bueno, jo crec que és una bona solució, no ho és, eh? O sigui, anava a dir solució, no. La solució no és aquesta, la solució seria que no negués necessitat d'haver aquests espais, el qual voldria dir que totes les dones poden circular perfectament segures pel carrer, però, bueno, que dins de lo que hi ha des de la taula de dones van creure que és un projecte força interessant i amb ganes d'ampliar-lo. I, bueno, per aquí més o menys és el que nosaltres hem treballat i tenim. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies, Montse. A més, agrair l'esforç d'avui, que no té electricitat. A la Montse té un tall de llum ara mateix programat al barri i ha sigut, bueno, així improvisat i ha fet un esforç, doncs, titànic per poder estar connectada des del mòbil i donar resposta. Abans de continuar, us recordo que no us he dit abans que la sessió s'està gravant, que estarà publicada, doncs, a la nostra web, doncs, per si en algun altre moment, doncs, voleu accedir a la presentació. Val? Seguim amb la presentació dels resultats de l'estudi, no? Doncs com hem plasmat, com hem digerit tota aquesta informació que ens han donat des dels barris i també les professionals, doncs, del sector que han col·laborat amb nosaltres. I farà la presentació Gaia Delia, que ha sigut la coordinadora d'aquest estudi, i us donarà unes breus pinzellades. Evidentment, l'informe està disponible per tots, ja està públic, o sigui que després el podeu llegir tranquil·lament, però es volien fer com una pinzellada general dels resultats. Gaia, quan vulguis. Gràcies, Marta. Gràcies per conduir aquesta sessió. Moltes gràcies a les entitats que heu participat. Imprescindible la vostra col·laboració. Com deia la Marta, us faré una presentació que la voluntat és que sigui breu. Ho intentarem. L'estudi, la veritat, és que ha donat per moltíssim. Com deia la Marta al principi, nosaltres ens hem limitat dintre del possible a facilitar aquesta escolta activa i espais de participació i a recollir les propostes que n'han sortit. I la veritat és que veureu bueno, que creiem una mica que aquest projecte és un projecte on tot comença, no? Hi ha moltes coses que s'han fet abans i que el projecte també veu molt d'activitats com les que deia ara la Montse, no? De les activitats del punt 6, de la PTP, ara ho anirem veient, però també obre moltes portes, no? I creiem que el punt interessant és veure com la recollida de totes aquestes mirades obre portes de col·laboració, de noves passes, noves activitats i, sobretot, com deia la Marta al principi, ens hem quedat amb moltes ganes de baixar als barris, de treballar amb els barris, a peu de carrer, aquests espais més col·lectius que, degut a la Covid, pues ens han quedat una mica les portes, però que estem segures que en la continuïtat d'aquest projecte li podrem donar espai. Intento compartir pantalla. Ho hem provat abans i no hauria de donar problemes. Així que hauríeu d'estar veient la presentació. Com presentava la Marta, avui presentem l'informe Mobilitat Justa, l'estudi de mobilitat sostenible per a tothom a la ciutat de Barcelona. Un estudi impulsat per l'Associació Ecoserveis i cofinançat per l'Ajuntament de Barcelona, que ja està disponible a la web d'Ecoserveis, que ja el podeu descarregar, i que totes aquelles persones que us heu inscrit, de fet, ja heu rebut un breu resum, no? Aleshores, si voleu saber-ne més, doncs el podeu descarregar i compartir sense cap problema. Una mica de context al projecte, com no pot ser d'una altra manera, neix de la planificació i de tot el context de polítiques públiques en l'àmbit de la mobilitat de la ciutat de Barcelona i en concret amb el Pla de Mobilitat Urbana de Barcelona, el PMU, i l'impuls d'aquesta mobilitat sostenible, entès de com la priorització de la mobilitat a peu, amb bicicleta i amb transport públic, que veureu que, com deia la Montse, al final la mobilitat a peu és la més sostenible i és la que més ens hem trobat en el dia a dia de les dones d'aquest estudi, no? També en un context, per suposat, de transició energètica, no? En el que s'emmarquen gran part de les activitats d'ecoserveis, però no només una transició energètica, sinó una transició energètica justa, entenem que per justa, aquella que no deixa ningú enrere i, per tant, que posa el focus i busca les dades en les desigualtats i intenta superar-les de manera col·lectiva, no? I des dels col·lectius que es veuen implicats en aquesta transformació i entenent que la mobilitat és un d'aquests aspectes a tractar en el marc d'aquesta transició, sent un dels sectors que més recursos fòssils i energètics consumeix i més impactes en el medi ambient, especialment pel que fa a la qualitat de l'aire i més en una ciutat com la de Barcelona, no? La mobilitat, amb tots aquests impactes socials, econòmics i de salut. I una de les premisses de l'estudi és que falten dades, no? Falten dades sobre aquesta transició de mobilitat. Està clar que la mobilitat està canviant,
no sé si m'atreviria a dir cap a una mobilitat més sostenible, però sí cap a l'electrificació de la mobilitat, cap a canvis, llegia abans els comentaris, cap a una servitització de la mobilitat, però manquen dades, i manquen dades sobretot pel que fa a les desigualtats. No? Quines dades no estem tenint en compte de tots aquells col·lectius que no participen d'aquesta transformació? Aquest projecte i aquest estudi, la veritat és que és molt modest, però sí que vol obrir una mica aquestes portes a seguir investigant, a seguir posant el focus en aquestes dades tan necessàries per després planificar i poder generar propostes, com dèiem abans, des dels col·lectius i en aquest cas des dels barris. L'objectiu, que la Marta ho ha recollit superbé, era intentar detectar aquestes condicions que estan deixant enrere tots aquests col·lectius i la ciutadania que s'està quedant enrere en aquesta transició, detectar barreres i possibles solucions, no tant des del sector de les expertes, que també, sinó sobretot de les expertes del dia a dia, no? Que en diem de les usuàries, de les veïnes, de les que es mouen el dia a dia a la ciutat i que viuen la ciutat. I poder detectar aquestes necessitats de superar les desigualtats que puguem detectar, que al final són aquestes barreres. No? Aleshores, és un projecte de recull, d'escolta activa i, sobretot, d'obrir propostes amb l'objectiu de que també des de les administracions, veure que és molt difícil parlar de Barcelona sense parlar del contínuum urbà que representa l'àrea metropolitana o la regió metropolitana i també la resta de Catalunya, i les relacions de mobilitat que hi ha per tant al territori, però sí que aquest projecte el que vol al cap i a la fi és intentar generar aquests espais per construir i seguir treballant aquestes propostes de millora. No? Amb la metodologia de l'estudi, que jo he tingut l'oportunitat de coordinar, però en el que hem participat també en moltes altres tècniques d'ecoserveis, com tenim avui la Camila o la Laia, hem treballat des d'un espai de cocreació. Nosaltres plantejàvem aquestes premisses d'aquests antecedents i aquests objectius i gràcies a la participació activa de moltes entitats del barri i de ciutat, que ara veurem, hem pogut anar afinant a aquesta metodologia, no? Que partia d'aquest context de desigualtats i que al final ha acabat apostant per treballar en barris molt concrets, que com dèiem abans no ens agrada dir-los de la perifèria, però que en veritat estan als marges, no? Als marges de moltes polítiques públiques, als marges territorials també de la ciutat, els de muntanya, els dels rius, no? I hem acabat decidint-nos per 5 barris, els que finalment han participat més activament 4. I a més hem decidit començar per un col·lectiu, que no els hi podem dir col·lectiu, perquè quan parlem de les dones, bueno, som més de la meitat de la població, no? Però sí que hem decidit començar a treballar per un espai on hi hagi un element comú, no? Totes aquelles dones que ens identifiquem com a dones o com a no binàries, intentar generar aquest espai de propostes i d'observar aquestes desigualtats, entenent que les polítiques públiques que es diuen a terme avui en dia, com ja han reclamat des de molts espais, sovint estan molt masculinitzades i estan liderades per homes, tant en àmbit tècnic com polític. Aleshores, un estudi que se centra en 4 barris i en concret amb les dones i amb les persones no binàries, per treballar des dels barris superant tots els obstacles de la Covid, al final vam apostar per fer entrevistes i enquestes, unes enquestes que havien de ser a peu de barri que finalment només van poder ser online i unes entrevistes que no haguessin estat possibles sense la col·laboració imprescindible de les entitats, com ara també Mimavui, la Ida i la Montse, però també les altres entitats dels altres barris, no? I per completar aquest estudi, més enllà de les expertes del dia a dia, de les expertes de carrer, de les expertes dels barris, hem volgut també donar una mica d'espai a la divulgació i a les propostes i a les reflexions d'aquelles dones que ja treballen en el sector de la mobilitat i que ja estan treballant perquè aquesta transició en l'àmbit de la mobilitat sigui més justa, no? Com us deia abans, hem fet entrevistes, una de les entrevistades era la Montse, hem fet entrevistes als 4 barris que han participat i que hem estat estudiant més en detall, que són el Besòs, el Carmel, Roquetes i la Marina, i hem intentat tenir perfils diversos de dones, no? Joves, de mitjana edat, gent gran, i al final, bueno, hem intentat també recollir totes aquelles persones que volien participar. Penseu que, bueno, han estat entrevistes en plena pandèmia, tot i així hem pogut fer alguna presencial amb tot el valor afegit que això comporta, però la majoria, doncs, això, ho hem hagut de fer online, per telèfon, com ha estat possible.
i hem fet unes enquestes en la que ha participat moltes persones, una setantena de persones, però la veritat és que ens hem adonat en primera instància que no complíem els objectius del projecte en el sentit de que nosaltres volíem extreure dades dels barris, i aquesta ja és una primera conclusió, no? Si volem parlar i estudiar amb els barris, hem de baixar els barris. O sigui, aquestes bombolles d'online, d'internet, que s'han generat i que s'han intensificat amb la Covid, doncs fan que la participació al final quedi una mica entre els mateixos i les mateixes, i per tant hem de fer aquest esforç d'anar a buscar les propostes i les barreres als barris, no? Sí que han participat de l'enquesta online més dones que homes, també persones que s'identifiquen com a no binàries, i com veieu, tant gent de Barcelona com gent de fora de Barcelona, i algunes dels barris estudiats, tot i que la majoria són d'altres barris i districtes de Barcelona, eh? També veieu les franges d'edat, una mica la mostra de les persones que han contestat a l'enquesta. Aquesta diapositiva per mi és molt, molt important. Aquest projecte no hauria estat possible sense totes aquestes entitats que han col·laborat, algunes d'elles, com dèiem abans, en tot el procés de cocreació, no? D'acabar d'aterrar aquesta proposta i de treballar amb els barris i amb les dones dels barris. I, per tant, dono unes gràcies a Catalunya Camina, a GECOM, als PAES, als punts d'assessorament energètics a la ciutat, que han participat d'aquest procés de cocreació, però també a totes aquelles entitats que s'han atrevit amb aquest podcast que veurem després, que són aquestes entrevistes a dones expertes del sector que hem fet també, no només per alimentar una mica aquest estudi, aquesta recollida d'idees i de propostes, sinó com a element divulgatiu també. I, per suposat, un agraïment infinit a totes les entitats del barri que han participat. I aquí també li vull donar les gràcies a les entitats de la Sagrera, que finalment el projecte no ha acabat d'avançar també per les dificultats que presentava la situació de pandèmia, però que també han aportat el seu granet de sorra en l'estudi en l'àmbit de la participació. Com us deia abans, un dels productes d'aquest projecte, més enllà de l'estudi que presentem avui, és aquest podcast de mobilitat justa, que el podeu escoltar online tant al web d'Ecoserveis com a les vostres plataformes de confiança, a l'iVoox o a l'Spotify. I es tracta d'aquestes 7 entrevistes, no sé si veieu bé la meva pantalla, perquè jo us veig aquí, es tracta de 7 entrevistes a 7 dones que treballen en diferents àmbits de la mobilitat, des del sector públic, privat, des de l'urbanisme feminista, fins a les consultories estratègiques d'innovació en l'àmbit de projectes europeus. Estem molt contentes d'aquest resultat i d'aquest format i us animem a escoltar-lo, perquè realment a l'estudi es recullen algunes píndoles, però val la pena escoltar les entrevistes senceres. Són uns podcasts curts, no sé si dir lleugers, alguns més, alguns menys, però tots tenen informació molt, molt, molt interessant i molt, molt rellevant pel que avui estem parlant, eh? Ho trobareu això a les plataformes que vulgueu, i són uns podcasts d'uns 40 minuts que us recomanem. Una de les preguntes que obre aquest podcast de mobilitat i que nosaltres plantegem a mesura que desenvolupem aquest projecte és com definim aquesta mobilitat justa, no? Ecoservei sí que parteix d'una trajectòria que porta anys treballant per una energia justa, no? Parlem d'una transició energètica justa, una energia justa que es basa en un dret als subministraments bàsics, però de què estem parlant quan parlem de mobilitat justa, no? I aquí ens hem trobat que tothom, totes les persones entrevistades tenien coincidències amb aquest enfoc des de la diversitat i des dels diferents aspectes que es creuen amb la mobilitat, però tot i així no és una definició consolidada, no? I aleshores aquí creiem que la diversitat de definicions també aporta riquesa, però també creiem que és algú que encara queda pendent per treballar, per acabar de definir, perquè realment serveixi per reclamar una mobilitat més justa, no només a la ciutat de Barcelona, sinó en general amb aquesta transició energètica que està passant, no? Que ja està passant. A l'estudi trobareu les diferents definicions o les diferents propostes de mobilitat justa que aporten des de les expertes, i també les trobareu al podcast, per suposat, eh? I si ens quedem amb una, que la trobareu a les conclusions, és una mica, bueno, el que deia l'Assumpta Ferran de l'ICAEN, no? Que la mobilitat té moltes mirades i problemes, i la mobilitat justa té el repte d'intentar trobar un punt d'intersecció entre totes aquestes mirades, no? I nosaltres afegiríem sense deixar ningú enrere, que és l'objectiu de la mobilitat justa.
L'estudi, trobareu que el gruix de l'estudi és la presentació de resultats, que com deia la Marta, és allò que hem pogut recollir de les diferents activitats que hem estat duent a terme i hem intentat d'alguna manera agrupar els grans eixos que hem detectat que han anat sorgint al llarg de les entrevistes, de les enquestes i de les entrevistes en format podcast. I els grans eixos que ens hem trobat, per una banda, és aquesta proposta de ciutat de 15 minuts, no? Aquesta mobilitat propera que és més sostenible perquè requereix de menys mobilitat o menys mobilitat electrificada, motoritzada, però també una cosa que he llegit al xat abans, també si la mobilitat sostenible és cosa de dones, no? Si per ser dones tenim una mobilitat sostenible, si, bueno, tot això té un raonament molt interessant darrere, té unes mirades molt diverses darrere i us recomano que aneu a recuperar els diferents punts de vista de l'estudi, tant dels barris com de les expertes. Hem parlat, per suposat, de mobilitat accessible, vale? De tot allò que suposa, no només físicament, sinó també amb altres barreres que fan que la mobilitat a vegades no sigui accessible per tothom. I la mobilitat sostenible entesa com aquella mobilitat, com dèiem abans, que prioritza anar a peu, en bicicleta o en transport públic. I les alternatives que ara es plantegen com a sostenibles en aquesta transició de mobilitat cap a ciutats més verdes o ciutats més electrificades. I també hem parlat de mobilitat segura, que aquest ha estat un dels elements més presents en totes les entrevistes i en totes les enquestes i és una cosa que crec que les dones tenim molt més present que els homes, que per una banda, per suposat, el tema de l'assetjament, que hi ha, per exemple, propostes com les dels els espais liles de la Marina, ja són propostes com per donar resposta a aquesta situació que malauradament encara es dona, no? I parlem d'assetjament no només per la condició de ser dona, però sobretot per la condició de ser dona, sinó també assetjament viari, no? Que sobretot hem detectat que recau més sobre les dones. Però també ens hem volgut fixar en camins i espais segurs que són propostes impulsades des de l'Ajuntament i com la reben els barris, no? Si són propostes que realment tenen un arrelament al barri, quines respostes o quina coneixença tenen i quina utilitat acaben tenint. Això ho veurem una mica més endavant en la presentació. Hem parlat també de mobilitat saludable perquè és impossible separar la salut de la mobilitat. Ho estem vivint en una ciutat com la ciutat de Barcelona, on potser pateixen més els barris del centre de la ciutat, però també els barris dels marges, no? I com no podia ser d'una altra manera, veureu que aquí també es creuen els resultats amb la pandèmia mundial que hem estat patint el 2020. Aquestes activitats es desenvolupen al llarg del 2020, fonamentalment, i totes les propostes recollides en algun moment o un altre, no? Pues veuen com aquesta mobilitat s'ha vist afectada, no? La reducció de l'ús del transport públic col·lectiu, l'increment dels desplaçaments a peus o fins i tot en bicicleta, no? Són coses que també s'han detectat al llarg de l'estudi. I per tancar, doncs, totes aquestes propostes que recollia, que l'Aida de la presentació també comentava, que és com podem fer perquè les dones tinguin més veu i més vot en polítiques públiques en l'àmbit de la mobilitat i que això serveixi per reduir les desigualtats i per avançar una mobilitat més justa a la ciutat. Jo he recollit només algunes de les conclusions d'aquests apartats. Us recomano que us ho llegiu. No és un informe molt, molt extens, però sí que hi ha molta, molta informació interessant. I sí que hi ha un format que ens havia semblat interessant també per totes aquelles que no heu escoltat els podcasts encara, que espero que els escolteu, que és anar recollint algunes de les intervencions clau o de les propostes claus que fan les dones entrevistades en el podcast, no? I veureu que, per exemple, que si la mobilitat sostenible és cosa de dones, hi ha diferents reflexions. I una de les conclusions és que els números són els que són i les dones fem servir més el transport públic, les dones ens desplacem més a peu, les dones tenim una mobilitat més poligonal, intermodal, de proximitat, però un dels raonaments darrere també és que això és per els rols de gènere que tenim assignats com a dones, no? I que darrere hi ha tota una qüestió cultural i de societat patriarcal que fa que aquesta divisió de la mobilitat també es vegi així, no? El fet de que això sigui així també té els seus punts positius, que és intentar que aquesta mobilitat
que les dones podem definir com a més sostenible, doncs es vagi estenent també a la resta de la població, no? Intentar que entre totes la mobilitat de tots i totes sigui més sostenible. Hem partit, dèiem abans, del concepte de ciutat propera, de mobilitat propera, aquest model de les ciutats de 15 minuts, i una de les conclusions, no només de les enquestes, sinó també de les entrevistes, és que l'estructura de Barcelona de districtes i de barris ja es presta a aquest model de ciutat, on la majoria dels serveis es troben, en la majoria dels casos, propers, serveis de salut, serveis d'educació, espais verds, potser no tant, però també déu-n'hi-do, o sigui, hem de dir que no ha estat una de les grans demandes recollides en l'estudi, però sí que hem vist que hi ha tres grans pilars que segueixen estant fora d'aquest radi i bastant en fora i que generen aquesta mobilitat forçada que diem, no? I que és més difícil sovint desplaçar-se per cobrir aquestes necessitats de manera sostenible per temes orogràfics, per distàncies i per temps, per comoditat, no? Aquestes són, per suposat, el treball, els estudis, però també ens hem trobat que l'oci és sovint una d'aquestes causes, no? I això també ha portat al dubte i a la reflexió de si tenir lluny d'aquesta zona, d'aquesta ciutat de 15 minuts, aquests tres elements, no? Estudiar, treballar o l'oci, fa que realment generi una mobilitat forçada o en alguna ocasió això pugui ser un limitant en poder accedir a segons quina feina, segons quins estudis o fins i tot a accedir a un dret com és la cultura, no? Això és, bueno, aquesta és una de les coses que potser s'haurien d'anar treballant en aquesta transició cap a una ciutat més justa i amb una mobilitat més justa. I per altra banda, quan parlem de mobilitat sostenible, hem detectat una gran voluntat de les persones enquestades i entrevistades de transitar cap als usos de la bicicleta, però també del patinet, i no només de propietat, sinó també de sharing, no? Sí que hem detectat com que hi ha uns usos centrals, no? Que la majoria de les usuàries fan servir el transport públic com a mitjà principal de transport. Hem vist que la gent, almenys les persones encastades, fan servir molt poc el cotxe i tenen una voluntat de fer-lo servir molt poc, però sí que hem vist com pugen molt aquestes mobilitats més sostenibles, no? Caminar, bicicleta o patinet en aquest cas, i hem volgut també posar el focus una mica sobre quines són algunes de les barreres, no? Si la gent realment es vol moure més en bicicleta, per exemple, què els està faltant? Què els està faltant a les dones per comprar-se una bicicleta o per fer servir un servei de sharing, no? Com es deia abans, pues alguns serveis públics a la mobilitat sostenible. I moltes d'aquestes barreres es recullen a l'informe, però una de les reflexions és que no només cal pensar en els mitjans, en la mobilitat, en quin aparell ens movem, sinó en quines són les condicions, no? Les infraestructures i sobretot en la part de convivència i d'educació amb la mobilitat, que forma part d'aquest concepte de seguretat percebuda que és tan necessària pels desplaçaments per les dones. Hem volgut preguntar també pel vehicle elèctric i pel sharing i us he de dir que això que és l'aposta de futur de la mobilitat a les ciutats, a les smart cities i l'aposta de la transició energètica a les ciutats segueix sent un gran desconegut entre la majoria de la població, almenys aquella que ha participat activament de l'estudi. La majoria no n'ha fet servir i en sap molt poc i molt poca gent el fa servir o puntualment o a diari, tant els serveis de sharing, que sí que potser es fan servir una mica més, però el servei del cotxe elèctric encara és un gran desconegut, no? I això també és una reflexió, qui està apostant per aquests serveis, si realment, per exemple, les dones participen d'aquests serveis i si realment l'aposta per una mobilitat justa han de ser aquests serveis, no? O potser la bicicleta i la mobilitat a peu han de ser una prioritat. Com dèiem abans, el tema dels assetjaments no es podia ignorar en aquest estudi, també ha sortit amb tema de seguretat i parlem de que la majoria de les dones encastades i la totalitat de les persones que es defineixen com a no binàries s'han sentit assetjades algun moment a la via mentre es desplaçaven, però també els homes, no? I això també és una reflexió de que hi ha
una gran component de gènere, però també hi ha una gran component de manca de convivència a l'espai públic a l'hora de desplaçar-se. No? I veiem com bueno, els espais més insegurs per a les persones encastades segueixen sent pues, espais com el metro o el nitbus, però també la bicicleta i el patinet. Com dèiem abans, hem preguntat per camins i espais segurs, els camins escolars, que ja porten molts anys implementats a la ciutat, i els refugis climàtics, i aquí també hem vist que malgrat els esforços fets des de l'administració, si bé els refugis climàtics potser és una cosa més d'innovació i més moderna, no? Que són aquests espais per donar resposta a la situació d'emergència climàtica, especialment amb onades de calor, no? amb punts d'aigua, d'ombres i de més, són espais que encara no són molt coneguts per la ciutadania. Jo m'atreveria a dir que en alguns casos hem detectat que hi ha gent que els fa servir, però no tenen l'etiqueta posada, no? Però bueno, són d'aquestes accions que potser ja existeixen o aquestes possibilitats que existeixen a la ciutat, però que malauradament encara són desconegudes, no? I aquí potser a mi jo afegiria fins i tot aquí el tema dels espais liles que estan implementant a la Marina, que és una proposta que crec que és vàlida també per altres barris i que també posa l'accent amb la possibilitat d'impulsar aquests espais com espais públics i comunitaris, no? No només des de l'administració, sinó amb la participació i a través de la proposta ciutadana també. Com a conclusions, perquè crec que ja estic parlant molt i li vull cedir la paraula a la Sílvia, a l'Ajuntament de Barcelona. La definició de mobilitat justa, com dèiem, és molt oberta i parteix des d'aquesta intersecció de mirades, però sí que hi ha una necessitat, creiem, de consolidar aquesta definició per seguir treballant en aquesta línia i que una mobilitat, per ser justa, no només ha de ser ambientalment sostenible, sinó, a més, ha de ser segura. I segura físicament, però també a nivell de percepció. Quan parlem de seguretat percebuda, no només estem fent referència a infraestructures i a espais i a serveis i a barreres físiques o econòmiques, però estem parlant també de la convivència i estem parlant també de la necessària educació per una nova mobilitat. Si la mobilitat està canviant, no s'entén que totes concebem o ens eduquem encara en patrons de l'educació bàsica que podem tenir, doncs, les que tenim un carnet de conduir o encara l'educació bàsica que estem donant a les escoles, no?, en temes d'educació diària. Aleshores, aquest punt de l'educació ha sortit molt, no només a nivell de gent petita, sinó també de gent gran, de totes les edats i una formació contínua. Parlem de formació, d'accés a la informació, d'empoderament i de participació, no?, que són aquests aspectes fonamentals per fer que la veu de les dones, però també d'altres tants col·lectius. Nosaltres hem començat per un col·lectiu molt gran, que no és un col·lectiu, que som les dones, però aquest projecte, de fet, es podria reproduir a diferents barris, amb diferents col·lectius, no?, atenent a les seves necessitats específiques. Que, com deies, l'Aida, cada barri és un petit món, però també cada col·lectiu té les seves necessitats i necessitem també escoltar-les i també les seves propostes, perquè us sorprendríeu de la quantitat de propostes que han sorgit també del projecte. I per tant, això, propostes dissenyades, redissenyades per les persones usuàries, o sigui, quan parlem de la transició energètica o una nova mobilitat que tingui l'usuari en el centre, no vol dir que les dissenyem les expertes pensant en les usuàries, sinó que les usuàries han de ser presents i activament presents amb la part de disseny i de redisseny, que és aquella part on pots avaluar i posar en pràctica allò que has après, tot allò que ha anat bé i tot allò que ha anat malament, i que, per suposat, la mobilitat i el dret a la mobilitat han de formar part d'aquest enfoc de dret en el que s'han de basar les polítiques públiques, en el que podem emmarcar-ho dintre del dret a la ciutat, no? Al final de l'estudi trobareu les 10 recomanacions per a una mobilitat justa, que d'alguna manera recullen algunes de les conclusions del projecte, però a més van una mica més enllà i fan propostes concretes per treballar als barris, com poden ser, per exemple, intentar incrementar la presència de dones en els espais de decisió, no només a nivell de barri i a nivell de base, sinó també a nivell tècnic i polític en tot l'àmbit de la mobilitat sostenible a la ciutat i més enllà de la ciutat. Hem de tenir en compte no només la seguretat física, sinó també la seguretat percebuda, que és un dels grans elements sobre la taula. I
això que dèiem, eh? Cal baixar als barris, cal treballar amb les entitats. Nosaltres hem treballat molt bé amb les entitats i creiem que sovint aquests espais participatius a la ciutat, bueno, creiem que aquí poso veu el que diuen les enquestades i entrevistades, eh? Aquests processos de participació a nivell ciutat, que són tan macros i tan allunyats, també, que a vegades no tenen en compte, per exemple, aspectes de conciliació familiar, allunyen totalment la participació de les dones, però també de les persones dels barris o aquelles persones que no estan tan integrades en aquests processos i espais de participació. No els llegiré tots perquè ja portem una bona estona i no em vull enrotllar més, però sí que em semblava interessant aquestes properes passes a partir d'aquí, què podem seguir fent. Nosaltres ens hem trobat amb moltes portes obertes i creiem que hi ha molts camins per seguir. Per una banda, enfortir aquesta definició de mobilitat justa i aquest enfoc de drets i de dret a la ciutat. Impulsar polítiques públiques que combinin la necessitat d'infraestructura segura, segregada, amb una nova cultura per la mobilitat sostenible i justa. Això és molt important. Si tenim infraestructures molt innovadores que donen moltes possibilitats, però en fem un ús que no entén la diversitat dels espais i el respecte, sobretot d'aquells col·lectius menys afavorits, serà molt complicat que aquestes acabin tenint un ús cap a una mobilitat justa. I necessitem donar-los veu i espai als barris per participar. Nosaltres sí que pensàvem a veure si hi havia alguna fórmula màgica de com fer-los participar i al final la conclusió ha estat que els barris ja s'organitzen i ja tenen estructures de participació que porten anys i anys a través d'associacions de veïns, a través d'entitats, a través d'entitats que treballen en diferents col·lectius. Aquesta gent ja treballa amb aquestes persones, aquesta gent ja té moltes barreres detectades i propostes sobre la taula, però a més és que tenen totes les ganes i les energies de participar de processos necessaris a la ciutat, no? I aleshores cal anar-les a buscar i cal donar-los veu i vot, no? També aquests espais de decisió. I com no, ens han faltat espais presencials i ens morim de ganes de poder donar continuïtat a aquest estudi, ja sigui amb els mateixos barris, amb altres barris i amb els col·lectius que creiem oportunes en aquests espais de cocreació que també han donat tan bons resultats, però de manera presencial, intentar treballar aquest apoderament col·lectiu per nosaltres és molt important i, per tant, esperem poder-ho seguir fent en els propers mesos i promoure aquest intercanvi d'experiències com pot ser aquest espai o molts altres, no? amb l'administració, amb el sector privat, públic, comunitari, que creiem que pot enriquir molt aquestes propostes. Bueno, això és una mica tot per sobre, així que us recomano, si voleu saber-ne més, descarregar-vos l'estudi des del web d'Ecoserveis. Jo ara li donaré pas a la representant de l'Ajuntament de Barcelona. Moltes havíeu vist el programa que havia de venir la Janet Sanz, que finalment per motius d'agenda no ha pogut venir, però estem molt contentes de tenir a la Sílvia Casorran avui present, que a més ha participat activament de l'estudi, que la podeu escoltar en un dels podcasts. I bueno, ella, en el seu càrrec polític com a consellera de districte de Sant Martí en l'àmbit de mobilitat, però també amb la part més tècnica, no? com a treballadora de projectes de transformació a la ciutat, com poden ser les superilles o les escoles segures, ens agradaria saber què en recull o com li ressona això a l'Ajuntament, que al cap i a la fi és qui ha, ara a la ciutat lidera aquestes polítiques. Sílvia, a veure si aconsegueixo... Sí, aquí estic, crec. Deixar de compartir pantalla, tot teu. Gràcies, Gaia. Gràcies. Bon dia a tothom. Bé, abans de tot, com diu la Gaia, he d'excusar la presència de la Janet Sanz, no? Que és la tinenta d'Ecologia, Urbanisme i Mobilitat, que fins ahir comptava amb acompanyar-nos avui a la sessió i estava encantada de poder-ho fer, però bueno, ha tingut complicacions d'agenda de darrera hora. Res, és un plaer per mi compartir aquesta trobada. Com diu la Gaia, conec el projecte perquè amb la meva anterior feina, justament la setmana passada vaig canviar de feina, doncs vaig participar en un dels podcasts i felicitar Ecoserveis per la iniciativa i l'elaboració del projecte i agrair molt especialment justament la implicació dels col·lectius de ciutadanes que heu participat de forma activa, com els que avui representeu, l'Aida del Carmel i la Montse de la Marina. La mobilitat, com diu la Gaia, ha de ser ambientalment sostenible, segura i socialment justa. I això fa molts anys que ho sabem, no? Però encara no hi som realment. Encara tenim persones que no es desplacen perquè no tenen l'opció. O sigui, quan fem enquestes de mobilitat, preguntem com et vas desplaçar ahir, no? I a partir de que surts de casa, mirem com et desplaces. Però
si no et desplaces perquè no tens l'opció, que això també ens passa, això sembla que no hi compti, no? I això hem de començar a incorporar també aquesta mirada, no? O sigui, de garantir que tots els desplaçaments són possibles, no? I després també tenim que, de vegades, quan fem el desplaçament, no tenim aquestes condicions òptimes per fer-ho, no? Des de fa 15 anys, amb el primer pla de mobilitat urbana de Barcelona, ja identificàvem els impactes negatius de la mobilitat, no? Que són doncs, la contaminació de l'aire, el soroll, el canvi climàtic, els sinistres viaris, no? I l'ocupació de l'espai públic. I si parlem de mobilitat justa, no pot ser que acceptem que el 25% de la mobilitat, que és la que es mou en cotxe i en moto per Barcelona, ocupi més del 60% de l'espai públic, no? I tampoc no pot ser que aquesta mobilitat del 25% ens mati a més de 1.300 persones cada any, provoqui un soroll ensordidor. Avui, a una sessió que hem tingut a primera hora, ens deia un company que viu a l'Eixample, diu, ostres, tinc dos fills de 4 i 6 anys i quan surto al carrer no podem parlar. O sigui, realment per sentir-nos ens hem de cridar, no? Entre uns i altres, no? I bé, sabem que la contaminació atmosfèrica també ens està afectant el desenvolupament del cervell dels infants, no? Vull dir que són temes molt importants, no? I que hem d'atacar d'una forma molt, molt, molt contundent. També ens mata i ens fereix, o sigui, fa pocs dies va morir un nano de 14 anys, fa 2 anys va morir un nano de 5 anys, i evidentment adults també morim, no? Per accidents o sinistres de trànsit. I a banda, nens i nenes no tenim espais segurs, o no tenen espais segurs per jugar al carrer, no? O sigui, tot això són els impactes que la mobilitat actual ens està provocant. I bé, Barcelona estem apostant fermament per canviar aquest model. Volem que el cotxe i la moto només es facin servir quan realment són estrictament necessaris, no? Perquè tenim alguna incapacitat per moure'ns amb altres mitjans de transport. Hi ha una dada molt interessant de telefonia mòbil de Big Data, del Ministeri, que ens la va posar a disposició just durant la pandèmia, i és que el 93% dels desplaçaments metropolitans, no els urbans, és a dir, que els metropolitans, són de menys de 10 quilòmetres. 10 quilòmetres és la distància que jo tenia fins a la meva feina, de Poblenou fins a Zona Franca, fins al polígon, i la feia en bici en 40 minuts, en bici elèctrica. Vull dir que 10 quilòmetres són distàncies i temps que pots permetre't fer amb un mitjà de transport sostenible, no? O sigui, no et cal un cotxe per moltes de les relacions. Per altres sí, eh? Vull dir, per portar la meva àvia al metge, evidentment hem d'agafar un cotxe, no? Però vull dir que hi ha moltes alternatives que encara tampoc les podem fer servir perquè ens falta la infraestructura, no? I és per això que hi hem de seguir treballant. Bueno, dir-vos també que la gran majoria de barcelonines, en especialment infants i joves, gent gran, dones, immigrants, no tenim accés al cotxe. Per tant, no pot ser que prioritzem la mobilitat dins la ciutat amb cotxe, no? Bueno, en quant a accessibilitat, tenim molta feina feta, encara no som 100% accessibles, però sí que és cert que estem en el bon camí, sobretot si ens comparem amb altres ciutats europees i del món. És cert que els barris de muntanya, com dèieu, ho tenen més difícil i fins i tot és que no fa tants anys que teniu el metro, no? A moltes zones, en concret a la Marina, doncs és els últims barris on ha arribat. Però les voreres, a molts carrers, continuen sent massa estretes, no? Per al pas còmode de les persones, sobretot les dones que acostumem a anar amb el carret de la compra, amb el cotxet dels infants. I això també és perquè encara tenim massa espai dedicat a l'aparcament de cotxes, no? Vull dir que realment els carrers han de desenvolupar, bueno, han de canviar, no? O sigui, i aquesta transformació passa doncs, també per treure cotxes aparcats, no? I, bueno, més enllà de l'accessibilitat universal, que és una condició sine qua non, no? per tenir una mobilitat justa, volem ser una ciutat 100% passejable i jugable i segura, no? I això és el que busquem en projectes com Superilla Barcelona i Protegim les escoles, no? Però també amb l'ampliació de la xarxa de carrils bici i els carrers 30, que busquen justament aconseguir una ciutat 100% pedalable i segura. I també les propostes que he presentat des de la ciutadania, els pressupostos participatius, van molt en aquesta línia de recuperar l'espai públic per a altres usos, no? Per transformar els carrers, per fer-los més humans. I, bueno, en aquest sentit tenim moltes ganes de veure quin és el resultat final dels projectes de transformació dels pressupostos participatius. Projectes com el d'avui, com el de mobilitat justa, són molt importants per mostrar la realitat de la mobilitat que tenim les dones als diferents barris de Barcelona, en aquest cas la Marina, Carmel, Roquetes i Besòs Maresme. I el tema de la seguretat percebuda, que comentàveu també, no? És quelcom essencial per sentir-nos lliures, no? per triar un mitjà o altre de transport. Per tant, a banda de la seguretat física o objectiva, és molt important incorporar aquesta seguretat percebuda a l'hora de dissenyar les intervencions de la transformació urbana, no? En els barris.
I bé, les dues recomanacions que fa l'estudi les hem de recollir, evidentment, des de les administracions públiques, ja que hem de conèixer les necessitats de la ciutadania, de les persones usuàries de l'espai públic, en definitiva, de les expertes, no? També comentava la Gaia, no? O sigui, al final, qualsevol persona, en el moment en què surt de casa o que no surt perquè no té l'opció, és una experta, no?, de les seves necessitats, i l'administració pública ha d'estar aquí per garantir que aquestes necessitats són cobertes, no? I res, ja per acabar, dir-vos que estem a la vostra disposició per veure'ns i comentar en persona i in situ, sisplau, que ja les pantalles ja les hem de deixar de banda, les problemàtiques que es trobeu diàriament en els vostres barris, no? I això és tot el que volia dir. Moltes gràcies a tothom. Gràcies, Sílvia, gràcies, Aida, gràcies, Montse, i gràcies a tot l'equip d'Ecoserveis que està darrere d'aquesta breu presentació. Ho hem volgut fer breu per fer-ho molt, si lo bueno breve dos veces bueno, no estem molt convençudes d'això, però creiem que ha funcionat bé. Hem vist molts comentaris del grup, alguns tenen algunes respostes a l'estudi, com el tema de les barreres de l'accés al cotxe de les dones, i d'altres realment esperem i tenim totes les ganes de poder-los seguir treballant. Hem vist propostes des de la servitització de la mobilitat als barris i esperem poder-les seguir treballant en la continuïtat d'aquest estudi. Això ha estat una primera passa i creiem que en podem fer moltes més. Us animem a escoltar el podcast online i a descarregar-vos l'estudi i sobretot a estar atentes, perquè jo crec que aviat aquest projecte tindrà futures passes. Així que gràcies a totes per ser avui aquí, especialment a les ponents, a totes les que han participat de l'estudi i gràcies a Ecoserveis per tota la coordinació.